Dilluns farem l'última sessió oberta a la ciutadania, l'última trobada informativa a la ciutadania en relació al pla d'usos de l'edifici de l'Hospital Sant Jaume d'Olot. Avui, previsiblement, hem d'esperar que ho podem aprovar en el ple. Hem anat fent reunions sobre el pla d'usos amb l'Associació de Comerciants, amb una 60ena de comerciants. La vam fer també dintre la taula de barris, dintre la xarxa de barris amb totes les associacions de veïns. La vam fer aquesta setmana amb totes les entitats de la ciutat. L'hem fet també amb els arquitectes a través del Col·legi Oficial i el dilluns a les 8 al Casal Marià farem l'última sessió oberta a tota la ciutadania. Per tant, tothom que vulgui, que tingui interès en saber quins són els usos i quin és el plantejament que es fa a l'antic hospital, doncs serà l'última sessió que farem. Amb tot això, més les incorporacions del Consensus, que sabeu que és la plataforma participativa que hem posat en marxa, recollirem totes aquestes propostes i acabarem d'afinar el pla d'usos. Dir-vos que en principi, gairebé totes les propostes que es fan, tant en el Consensus com les que s'han fet, totes entren en els usos que aprovem, que possiblement aprovarem aquest vespre. Per tant, totes les activitats que ens proposen, de noves o les que ja havíem comentat, entrarien en la proposta de canvi d'usos que vam fer fa un mes en el ple i que avui tornarem a portar. Per tant, en principi totes les propostes ens quedarien incloses. Les dues úniques coses que nosaltres sí que hem anat dient i que com que creiem, no creiem, sabem que hi ha consens amb la resta de partits polítics, les dues úniques accions que sí que no esperarem massa són una que ja està funcionant, que és la illa energètica, que sabeu que estan fent obres i que tot el tema del district heating, que com que això necessita alimentar la plaça Mercat i els edificis, doncs això és una cosa que s'està fent. I l'altra que també hi ha consens, tot i que ara estem encara decidint en quin lloc, és la ubicació de la nova oficina de turisme. Aquests són dos temes que, a més d'haver-hi consens entre tots els partits, molt important, tenim el finançament. A l'oficina de turisme tenim el finançament amb recursos de l'Ajuntament i la subvenció del pla de foment. Per tant, aquests són els dos únics temes que un cop aprovat el pla d'usos, i ara ho enviarem a urbanisme, si tot segueix el ritme normal, són les dues úniques coses que sí que ens plantegem començar-hi a treballar. La resta, un cop aprovem el canvi d'usos, que vol dir decidim què s'hi pot fer, caldrà a partir d'aquí que decidim, això entenc més ja un tema més d'Ajuntament, què col·loquem a cada lloc i si cap tot o com ho fem, perquè aquí llavors sí que hi hauran d'intervenir els arquitectes, els tècnics, per dir totes les opcions en quin lloc ho podríem posar. Sent conscients també, i que ho ha dit sempre l'alcalde, que necessitarem finançament per fer-ho, i que en aquests moments no tenim. Per tant, qualsevol trasllat de serveis municipals que implicaran una adequació voldrà dir que haurem de buscar finançament. Si volem fer aquests dos espais comercials voldrà dir que haurem de pensar o posar-nos d'acord amb el concurs perquè algú financiï les obres. Si volem fer no sé quins altres usos hi ha, el tema del district heating ja funciona i ja té finançament, l'oficina també. Un tema que ha sortit, que ens vam reunir amb les entitats, espais per les entitats, amb despatxos, que també és una cosa plantejable. Bé, haurem de saber i definir primer què hi volem fer i després d'on traiem els diners, perquè això no ho tenim en el pressupost de l'Ajuntament. Per tant, també és veritat que no ens agradaria esperar massa. Un, per dinamitzar el centre, dos, perquè no ens agrada massa tenir un espai tan gran buit, tot i que ja estem prenent les mesures de seguretat per tancar les portes, però és un espai en el que no voldríem que hi pogués haver cap espant en un espai tan gran i per tant ens agradaria no aturar-ho massa, sent conscients de però que és un any que no tenim recursos i que també és veritat que hi ha unes eleccions i que per tant determinades decisions o tenim el consens de tots els partits o si no, no ens semblaria massa democràtic
prendre decisions de futur havent-hi unes eleccions municipals pel mig. Per tant, sí que els passos que volem prendre ens agradaria que fossin amb el consens dels partits.